Aquesta taballona de Paules de Salines. Com estàs? Ho diu, com estàs? Mai diu com ningú ni dic, jo també. Ben donat a rebuda del vostre poble, eh? Sí, estem molt més. Però jo no em passava així que... Quan ja m'ha fet? Què tal? Com va? Hola. También son tipo varios, ¿no? Pois alas. Vai lá, se eu pago. Res.